Soy Hanan, hace 12 años que vivo en esa pobla, 3 años que vine aquí en Paimel para aprender lengua castellana. Aquestes classes fan feina bàsicament en 3 eixos. El primer és l'ensenyament de l'idioma, l'aprenentatge de l'idioma. El segon seria més enfocat en el coneixement de l'entorn i de la comunitat i de recursos. I el tercer sempre és en clau de gènere, enfocat a potenciar l'autonomia i la independència de les dones. A mi digo sola, en la escuela de mi hijo sola, de preguntar cosas de deberes o ayuda a mi hijo en deberes. Un plaer poder veure com l'acompanyament que hem fet o que feim a dones que després conviuen de forma totalment normalitzada dins la pobla, que se mouen lliures, sense cap dependència de ningú i que inclús elles fan com a d'agents solidaris amb altres dones que acaben d'arribar o amb altres dones que no saben, no? Que els ajuden a fer aquest acompanyament o que els acompanyen a Paimel. Conoces en Paimel, nosotros ahora amigas, un grupo en WhatsApp, hablar cosas. Una tiene una cita, no puedo venir yo a avisar a la profesora. Sempre penso que és vera que nosaltres els hi donem molt, però és que el que rebem també és incommensurable, és molt enriquidor.